Estimats amics, he de marxar. La vida m'empenya a fer-me adult i no puc desaprofitar les oportunitats que se'm presenten. M'enduc un calaix ple de records genials. He encès una passió que no s'apagarà. Què en farem? No som exemples ni exemplars, però, collons, que bé que m'ho he passat. Me'n vaig amb la confiança de que seguireu amb Atòpics i que el projecte està en bones mans. Marxem i amb nosaltres un bocí de les escoles velles que ens omple les maletes. És l'última nit, és l'última nit d'estiu. Piro, però no us abandono. L'equip queda encara més curt. Molt bé. A part de vosaltres dos, necessitarem una persona exigent. Que sàpiga fer de tot i més. Un autèntic apassionat de la tecnologia. Here's John Eales. Absolutely magnificent. Tot i que es passi el Sandy a la cadira, sigui un veritable cul inquiet. Per altra banda, ens farà falta màgia. S'ha de trobar un perfil més sensible. Amb el cap ple de pardals i també d'històries. Que dels ideals en faci bandera. Que visqui una mica fora del sistema. Un flow follet del bosc. Per últim, hem de completar l'equip amb un paio tan creatiu que n'hi suposi el currículum. Que sigui gràfic, anecdòtic. I amb un punt zombat, de mans ocupades. Requerim a un exemplar de bala perduda. Si reuniu a tota aquesta banda de cabrons, serem imparables. Mentre no pilleu la puta Renfe.
down to my skin and my bones. I love huskies, but I feel like a wolf. In a pack, but I feel all alone. I, per cert, que ja sabeu on anar. Ens mereixem fer i desfer el nostre aire. Un refugi amb caràcter, creatiu i lliure, que ens representi. I a volar fins a... I think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Vinga, va, som-hi! Music licensing reimagined. Uah, potser estic fent molt la xapa. I després de tota aquesta feinada, ve la part més divertida. I sobretot, nois, que les ganes i l'alegria no morin mai. Gràcies per esperar-nos. Benvinguts a la segona temporada de Tòpics. Has tornat a somiar amb Atòpics? Sí, tio. Tornàvem. Un altre puto cop. Joder. Bro, és que encara anem tritorts, tio. No, tio. Som els tritorts. Som els tritorts. Tranquil, estem només nosaltres. Perdoneu, ens hem hagut d'inventar aquest Deus Ex Màquina perquè ens han deixat tirats i hem hagut de solventar el problema d'alguna manera i ens hem inventat aquesta xorrada. Espero que ho hàgiu entès. Au, a dormir.